¡Mira que es fascinante esa de Yechit! ¡En podría pasar horas! Sí, Wech, pero también estás ocupando toda la taula y no dices que envechen. ¡Ah! ¿Que ya han comenzado? No me había dado una conte. ¿Por qué no me has avisado? Va, dona presa, que han de comenzar ya. ¡Gente, que recojan el libro! Me compra de montón. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, nueve, once y doce. A siete portes llibres que volies, Aina. Més llibres? I tu d'on vens, Mar? He aprofitat que l'altre dia va ser el dia del llibre. He preguntat a la gent on llit, que llit, no vull contar més. Voleu, voreu? Clar que sí! Tinc venit a res! D'ací poc és Sant Jordi, el dia del llibre. Saps per què se celebra aquest dia? No lo sé. No? No ho sé. Pues que aquest dia va ser el que va començar amb llibre. Com es comença la història del Quixot? El principi. Les primeres... En un lugar de la Mancha del que no quiero acordar. ¿Cómo era? De cuyo nombre... En un lugar de la Mancha... De cuyo nombre no quiero acordarme. ¿Es el teu autor favorit? ¡Buf! Hay molts. Me agrada Cortázar y la novela histórica. Me cerró Doreda, me agrada mucho. ¿Estelles? Shakespeare seria el més favorit. Per exemple, Enric Valor, m'agrada molt. Quin personatge t'agradaria ser? No sé, és rec. Quin és el personatge fantàstic que més t'agrada? Les tres bessones. Un, dos, tres. Quin personatge t'agradaria ser? De les novel·les. La veritat és que des que he llegit no estic molt contenta amb ningú. Hamlet a lo millor estaria bé per com gasta les paraules i tot això, sí. Què ha passat així? Hem tingut un xicotet problemeta. Però no passa res, continuem. Vale. Escolta, Aina, ¿tú sabes lo que es la escuela meme? ¿La escuela qué? Això que van a dar el otro día a Guillem, ¿recordes? Millor que pase Guillem y en su contra. Hola, chiques. Tinc que explicar-vos què és la escuela meme. Estrella bacana, no. Confrenar para tratar de hacer su objetivo de tener toda la opción. ¿Pero qué estás diciendo? Ay, es que si no estic jo... El meme és una iniciativa que es fa a l'Alqueria i ensenyen oficis i cultura. I pots pagar o a voluntat o a bescanvi. Què és bescanvi? Millor vegem el vídeo que ens has preparat. I així ens assabentem tots. ¡Prima res! Xalalala. Hola, estem avui en l'escola meme i anem a entrevistar a... Candy. Clara. Gonzalo. ¿Por qué es una escuela meme? Pues se llama escuela meme porque los memes son así como los genes para el cuerpo, los memes son de la cultura. Entonces nosotros y nosotras lo que queremos es que este espacio sea un espacio para el barrio y que lo construyamos entre todos, ¿no? Y que entre todos y todas hagamos una cultura común. ¿Quins talleres hi ha i quants? El taller de esparto, el taller de poesía, el taller de trencadís y luego está el taller de donar temps en femení, que son señoras mayores de aquí del barrio que vienen dos tardes a la semana y una la dedican a conversar
entre ellas asuntos, problemas, cuestiones, y la otra es de iniciación al teatro. ¿Qué feu amb els diners de les donacions? Pues las donaciones que hemos recibido es el hemos comprado material para seguir construyendo la alquería. Ahora estamos bajo cero porque trabajamos como una economía cero, digamos, vamos trabajando en dependencia de lo que va llegando. ¿Per qué feu els tallers per intercanvi de voluntat? Els tallers, en realitat, n'hi ha dos tipus de tallers. Estan els tallers d'oficis, que això sí que tenen un valor, i per altra banda n'hi ha tallers que són a la voluntat o intercanvi perquè la persona que vinga pot pagar els diners que considere o si té un saber, un coneixement o sap fer alguna cosa amb les mans, pot vindre així, dedicar el temps i ho paga en aquest taller. Fresco, i tu què opines de l'escola meme? Escolta, Aina, tu t'agraden els concerts? Clar, per què ho dius? Ho dic perquè el passat nou en el cim va fer un concert de donar-li. Vaja, quin cap més boig que tinc! Se m'ha oblidat! Tranquil·la, no et preocupes, que la nostra reportera Mariona sí que va anar, que... sí, vaig estar i va estar molt... que el mile. Dins i Magret! Xalalala, xalalala. Hola, xiques, què feu? Marina, vinga, arribes tard, estem davant del... Que ja ho sé, és una sorpresa! Hola, estem així amb el grup Dona Llop i... qui sou? Hola, jo som la Joana. Jo som en Pere. D'on venim? Venim de Mallorca. Com i quan formareu el grup? Pues mira, Dona Llop va començar l'any 2009. Com? I com, vaja, allà vaig. I bé, nosaltres mos coneixem des de que teníem aproximadament 11 o 12 anys, perquè ell era molt amic del meu veïnat. Quin tipus de música toqueu? Bueno, pues mira, nosaltres, a part de fer les nostres cançons, també fem versions i bueno, podem tocar des de pop, folk, soul i por ahí anda la cosa. Quants anys porteu en el vostre instrument cadascun? Jo vaig començar en els 8 anys a tocar, pues ara de fa 8 i 6, de 8 anys tocant. Sí que estiguen en el concert. Sí. I ara fem una connexió en directe des del carrer del 46020 amb els nostres companys i companys. Sí, on esteu? Sí. Hola, xiquets, estem així al carrer. Calla, no ho digues ara. Quina intriga! Qui ho ha encertat? Ara ja és el moment de dir quin ha sigut els guanyadors i quin carrer era. Estem així al carrer Parró de Sant Petrillo i enhorabona als guanyadors. La primera ha sigut Màriam. Esta Màriam com a mona se merece una perquè és una xica excel·lent. Però espereu que tenim que ensenyar la foto de la següent setmana. Esta és la foto. Fins així, el magazín d'avui. On? A Benimaclet! Bye.
Esas manos mágicas. Moltes gràcies al magazín musical.